la majoria ens coneixem. Bueno, no gaire, molt poquet, si veig que ha vingut... La broma que cal. Per res, si no, els Friday Trainings a Indic, vale? Veniu a visitar-nos a la nostra web, indic.net, a la secció d'events, i veureu que allà sortiran publicades cada setmana totes les xerrades dels propers divendres. Fem xerrades d'enginyeria, de disseny, de màrqueting, miscel·lània, legal, també, hacemos. I bueno, dir-vos que esteu més que benvinguts, que us podreu registrar a la nostra newsletter. Ho trobareu a la cara ben. Edi, et registrarem en breve. I bueno, us presento en Jaume, us parlarà una mica del Berbini. I dir-vos que teniu cerveses per tothom, que són aquí, podeu aixecar quan vulgueu, n'hi ha més, estan sempre fresquetes i molt bones, i donar gràcies a Moritz per estar aquí. Avui amb la pluja sembla que la gent està una mica més quieta, però ja anirà més lluny, tranquils. Bueno, tant de bon i gràcies. Molt bé. Doncs, bueno, gràcies al Xavi i gràcies a Indic per haver-nos donat l'oportunitat de poder fer la Friday avui. Per això és que ens fa molta il·lusió i toca una mica presentar-me. Jo sóc el Joan Miquel i treballo IMES+, i en aquests moments estem col·laborant amb Indic per mirar de muntar una start-up sobre l'Advert Gaming. És una mica la raó per la qual avui estic aquí i us puc explicar moltes de les coses que jo he anat aprenent durant aquests mesos, que per mi són una mica una mitja passió i mitja feina, i que per res del món penseu ni que sigui ni un visionari, ni un guru, ni un marketer, ni un expert en màrqueting. Vull dir, soc una persona que s'interessa per aquest món, s'hi està introduint i ha fet una sèrie de reflexions que avui us deixaré notades. Començarem a explicar una mica el tema dels antecedents i ens hem d'una mica centrar en el concepte d'Advert Game. Advert Game, per un cantó tenim la part de publicitat i per l'altre tenim la part de gaming. Aleshores, he buscat una mica els orígens de la publicitat i jo em podria pensar que són molt recents i realment no. M'ha fet molta gràcia a la botiga de l'APU, l'any 1200, hi ha allà un escrit que es va trobar on hi havia certa informació i es deia que a la seva botiga s'hi feien els millors productes i que algú els visités, si volia. I aquí està. Per altra banda, tenim el tema del gaming, que es pot considerar com que Space Wars, almenys per mi, és el primer joc lucratiu. Després tenim aquest senyor d'aquí, que em fa molta por dir el seu nom, que es diu Anthony Gelliourakis, que és l'inventor del concepte Advert Game. Ell el va definir com una eina de màrqueting i de comunicació. I el podem, diguéssim, desglosar en quatre etapes. Des que es va originar als anys 80, ha passat per quatre etapes. La primera és una etapa de jocs promocionals. El joc realment no és important. El que és important és que en algun moment hi posem certa informació sobre una promoció, d'un event esportiu, d'un producte, però realment ni la marca s'interessa pel joc ni el joc està pensat per la marca. A partir d'aquí, aquests jocs tenen cert èxit, veuen que tot i no fer gaire feina de màrqueting genera molta repercussió i comencen a aparèixer les primeres marques que creen els seus jocs. I d'alguna manera es comença a professionalitzar, entrem en una tercera etapa en la qual ja es veuen que ja es necessiten certs rols professionals, gent que es dedica a l'Advert Gaming, tant des del punt de vista de màrqueting com des del punt de vista de programació de videojocs. Finalment, des de fa 6 o 7 anys, hem entrat en una etapa de consolidació. L'Advert Game ha deixat de ser un concepte estrany, un concepte poc consolidat, i cada cop més les empreses i agències de màrqueting aposten per aquest tipus d'acció de màrqueting. Aquí tenim un problema. Jo he anat buscant una mica i he trobat tots aquests conceptes en relació amb l'Advert Gaming. Tots, d'alguna manera, podem relacionar-ho amb el fet que és un Advert Gaming. Però realment no estan centrats en el concepte que jo vull explicar-vos avui, que és el crear un joc pensat perquè una marca pugui impregnar els seus valors, el seu objectiu, i d'aquí surti una experiència tant de joc, per l'usuari, però també per la marca. D'aquesta manera trobarem aquest perfil. I la finalitat està clara. Quina és la finalitat d'un Advert Game? Promocionar productes, organitzacions o idees. A partir d'aquí
com ho podem diferenciar o com podem escollir un advergame en comptes d'un altre tipus d'acció publicitària? Doncs bàsicament, jo he agafat aquests quatre, pot haver més. El primer és la durada de l'acció de màrqueting. Això fa uns anys és una cosa que va causar doncs, molt impacte, veure doncs, com amb els jocs publicitaris un jugador s'estava 40 minuts o 30 minuts jugant aquell joc. I repetitivament, inclús aquí, ahir vam veure un exemple de la mà de partides que es poden arribar a fer i l'impacte que té la marca. És a dir, jo ara és que em sé les cares de la gent d'aquell joc de memòria. Això va superbé. Doncs hi ha aquest impacte, no? Un altre és l'empatia i la relació amb la marca. Si tu fas un joc on la marca t'ajuda d'alguna manera, col·labora amb tu per arribar a triomfar, per arribar a certs objectius d'aquell joc, ostres, fa certs vincles, certes empaties. Una marca pot agafar i pot utilitzar-ho per que els seus valors doncs, es veguin marcats i aquesta persona doncs, certi doncs, empatia amb la marca. L'altre concepte clau, diferenciat, és la voluntat del jugador. Moltes empreses han d'invertir diners per portar aquests usuaris, aquests consumidors. A l'Advergame, normalment, el que fa és que els jugadors van al joc. Hi ha algú que vol jugar, vol passar una tarda, sentar a la taula i vol passar-s'ho bé. Doncs busca jocs casuals, jocs socials i juga. I en aquest cas tindrem doncs, això. Doncs, el jugador ha anat a buscar el joc i no al revés. I per acabar, la publicitat poc intrusiva. Jo penso que això és molt important. Jo no sé si us agrada, per exemple, a vosaltres les motos, i ara aquest any, que Telecinco ho ha agafat, no us fa molta ràbia que quan falten tres voltes pel final Telecinco agafi i faci un salt publicitari? Doncs aquest és un exemple molt clar de publicitat i molt intrusiva, és a dir, està d'alguna manera contaminant o està trencant amb la teva experiència en aquell moment i ho està, doncs, una mica està carregant-se aquesta experiència que hi podia haver, no? I en aquest cas, en els jocs, el que es busca és certa harmonia entre la presència de la marca i l'experiència del jugador. En aquest cas, doncs una partida. Molt bé. Per acabar, és divertit. Un Advergame ha de ser divertit. Si no, no estem fent alguna cosa malament. Vale. Ara us he posat dos casos d'estudi que bueno, penso que poden ser bastant interessants i he intentat que fossin una mica diferents. Aquest cas d'estudi pertany al món real, no al món digital, i l'altre pertany al món digital. Ja ho veurem. Comencem per aquest. Aquest, no sé si us sona, el vam fer fa l'any passat, és el monopoli de McDonald's. Tu anaves al McDonald's i tenies una certa fitxa, no sé si us en recordeu. El Nadal va ser? El Nadal encara ho fan? Vale, ho fan cada any? Vale, però si m'has encetat l'aire, la veu. De not, ara. Doncs aquest joc, doncs d'alguna manera, és un exemple, és un Advergame. Vull dir, no tot ha de ser digital, és un Advergame. I realment està molt bé. Pertany a un joc tradicional, com és el Monopoly, i hi ha conceptes que a mi m'han agradat, com per exemple, doncs, reactiva el consum. D'alguna manera, doncs, segurament si algun dia participes o vas a consumir a McDonald's, poder oferir-se al cap de dos mesos, però poder al cap d'un mes hi tornaràs, doncs, per continuar la col·lecció, continuar doncs, jugant a aquest joc. D'altra manera, també tens un reforç positiu de la marca. Home, s'ha de dir que és original, està bé que facin un joc i està bé que facin promocions. De la mateixa manera que al ser una cosa original, una cosa que de moment no hi ha gaire gent que s'atreveixi a fer, tens una exposició als mitjans molt més alta. Hi haurà gent que parlarà de tu, blogs, centres, una mica que treballen amb aquestes coses, doncs veurà el teu cas i de moment tindràs una exposició més gran. I per últim, i el concepte més bàsic és que genera ventes directes. Vale? Coses que a mi no m'agraden. Una és que jo crec que no genera fidelització, vale? Perquè d'alguna manera són campanyes de curta durada on no hi ha una gran experiència de l'usuari. Aleshores, dura un temps i te'n recordes i després te n'oblides. Això vol dir que no ha generat una fidelització. I l'altre, per mi també molt important, és la motivació posterior. És a dir, vosaltres imagineu-vos que heu estat fent això durant dos mesos, heu estat comprant, heu estat fent aquestes coses i de cop s'acaba la promoció. I esteu dintre del McDonald's pagant bastant més del que pagàveu avui i a més ja no teniu ni regals, per exemple. No? Això pot generar una desmotivació o inclús pensar que ja no val la pena en aquest lloc. Per tant, és perillós, pot arribar a ser perillós. I una mica aquest és el cas d'estudi de McDonald's. Després tindrem l'altre cas d'estudi, que és el d'America's Army. America's Army no sé si us sona i jo per mi és dels Advergames més representatius que s'han fet o més èxit, no?
Representa un sector que és el de jocs una mica amb una complexitat molt elevada, són hard games, i a mi m'ha sobtat molt la primera dada, que és aquesta. El 26% dels americans entre 13 i 25 anys han jugat aquest joc. No sé si algú d'aquí ha jugat aquest joc o l'ha vist. Vull dir, d'alguna manera, és un joc que ha arribat, encara que no siguem d'allà. I és un joc que està dissenyat, el disseny està orientat a l'usuari. Això en parlaré més tard i realment és molt important. I bueno, què m'ha agradat d'aquest joc? M'agrada doncs, que hi ha presència de mecanismes de diversió molt importants en el disseny orientat a l'usuari. És a dir, què vol dir mecanismes de diversió? Són conceptes que s'introdueixen en el joc perquè tingui, diguéssim, mecanismes perquè l'usuari, doncs, s'ho passi bé, en aquell moment doncs, trobi motivacions, floreixin les emocions, aquest tipus de coses. No? El disseny del joc doncs, també vull dir, és un joc que està fet a gran escala, és un joc amb molts detalls, 3D, és un joc molt, molt robust. L'altre component és completament social. Ostres, tens la part competitiva i la part cooperativa. Comuniques amb gent, comuniques amb amics i competeixes amb altra gent, també humana, per guanyar. Ostres, és que ho té tot. I per últim, l'experiència de joc satisfactòria. Si perds, suposo, no és tan satisfactòria, però si guanyes en aquell moment, realment és algo molt, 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 molt gran. No? Llavors, clar, té tots els components per parlar de que realment és un èxit. Què no m'agrada? Realment no puc dir res del màrqueting, no puc dir res del disseny, l'únic puc veure la part més moral. No? Vull dir, és un joc que està orientat a que els joves s'apuntin a les forces armades. Una altra dada molt, molt rellevant, penso, sobre aquest joc. L'inversió que gasta els americans en televisió perquè els nanos s'apuntin a l'exèrcit és entre 2 i 8 dòlars a l'hora. L'America Army aconsegueix el mateix efecte gastant només 22 cèntims. Això ja es veu que van els trets. Playground dels Adver Games. On els podem trobar? Bueno, hem parlat de les activitats físiques o reals, com podrien ser el de McDonald's. Fa poc vaig veure un vídeo també dels Angry Birds, que també en una plaça, no sé si era de Barcelona, els llançaven. Era genial, vull dir, era molt curiós. I ara, en l'actualitat, el que està millorant més és el tema de les xarxes socials. Vull dir, ha anat molt bé l'aparició, la consolidació de les xarxes socials pels Adver Games i la part mòbil, doncs, que són tablets i smartphones, doncs, que també han donat un camp per córrer l'Adver Game que fa 10 o 15 anys no teníem. Per mi, aquest sector anirà poder desapareixent, tot i que tenim l'America Army, o es anirà mantenint, però anirà a la baixa, que són les aplicacions d'escriptori. Doncs amb uns cereals, que t'hi vagi un CD amb l'Adver Game. Jo crec que anirà, això anirà a la baixa. I el que anirà a l'alça, penso d'aquí pocs anys, és el tema dels Smart TVs. Smart TVs ja comencen a tenir navegador web, comencen a tindre elements força interessants i APIs perquè els desenvolupadors entrin i comencin a crear coses. Què vol dir això? Vol dir que podem tindre d'aquí poc temps una publicitat interactiva. M'imagino jo, doncs, entre pel·li i pel·li, imaginem-nos doncs, que Coca-Cola agafa i diu, va, doncs tens un minut per jugar aquest joc entre tots els usuaris que som aquí, mirant la pel·lícula, per exemple. O analitzi si t'està agradant la pel·lícula, coses d'aquestes, i fomentar-ho amb altres ingredients doncs, perquè la gent participi. No? Jo penso que aquests són els terrenys de joc. Anem a veure què ha passat els últims anys. Això ho he comentat abans, el tema del web, el tema del social, i és que la part social ha fet molt, i ha fet molt de bé a l'Adver Game, perquè d'alguna manera ha casat el que seria el social game, que tots podem conèixer, amb el, i casual game, amb l'Adver Game, i ha creat un tipus de joc que ens permet fer una sèrie de coses. La primera, és molt clar, no? Doncs, ha facilitat el contacte entre els jugadors i els jocs publicitaris, el que dèiem, no? Els jugadors se senten, busquen un joc i el Facebook realment és molt fàcil, en un minut ja estàs jugant, no? Pues per què no? Que juguin al meu joc. Una altra manera també és propagar el joc entre la comunitat. Jo acabo de jugar al joc i tinc molt fàcil, si a mi m'ha agradat o hi ha certa competició, a mi sempre m'agrada enviar-ho als meus amics i a veure si em superen o jo els puc superar. Ja ho tenim. Difondre el missatge. De la mateixa manera que es difon el joc, el missatge també va corrent. Això és molt interessant pels responsables de màrqueting. I l'altra part, que és més interessant pels game designers, és que s'ha creat
o s'ha donat la possibilitat de crear un nou sistema de jocs. Quan més usuaris hi ha, més possibilitat hi ha de fer uns tipus de joc que abans, pels modes d'un sol jugador, no existien. Per tant, tenim noves possibilitats pels game designers, noves possibilitats per la gent de màrqueting i noves possibilitats pel propi Evergame perquè pugui difondre's i pugui ser un èxit. Augmentem, diguéssim, la possibilitat de que sigui exitós. Vale. Per què o com he fomentat doncs, això que us acabo d'explicar? He estat buscant, bàsicament, amb el social media i el gaming. D'una banda, tenim que el social media, l'inversió aquest any 2012 arribarà als 7,2 bilions de dòlars a Estats Units, perdoneu, un segon no us he posat, a Estats Units. Vale. Bilions americans. Bilions americans, sí, és molt important aquesta dada. I inversió arribarà fins als 7,62 bilions de dòlars. I tenim 245 milions d'usuaris a tota la xarxa. Vale. He fet un càlcul ràpid entre els 945 milions d'usuaris que tenim a la xarxa i la població mundial. I tenim que el 13% de la població mundial està preparada i connectada a les xarxes socials. Però, esclar, aquí podeu pensar, és molt o és poc? Hi ha molt nínxol de mercat per córrer o no? Clar, tot depèn, per exemple, doncs, potències emergents que comencen ara a tindre contacte doncs, amb els elements web que permetran doncs, que encara doncs, tinguem més possibilitats i que s'obrin nous mercats. Segurament no podrem invertir directament, però sí que podrem doncs, pensar-nos si és un mercat bo per invertir o no. Si d'alguna manera vull dir que si tu estàs a Europa, segurament no podràs invertir en el mercat xinès perquè funciona de manera diferent, però sí que podràs anar-hi allà i fer una estratègia perquè allà puguis guanyar-hi. Total, amb el tema del gaming. El gaming, el mercat creixerà aquest any fins als 67 bilions a tot el món. Realment, aquest any ja s'ha convertit en la indústria més important per davant del tema del món audiovisual i realment l'evolució del gaming ha permès o ha ajudat molt a que l'Evergame també doncs, sigui considerat com una possibilitat molt seriosa de màrqueting, com una eina de màrqueting molt seriosa. Si el gaming hagués sigut una cosa que hagués anat molt més a la baixa, amb un perfil de jugador molt adolescent, inclús infantil, realment estaríem parlant d'un producte que no valdria gaire la pena, o com molt valdria la pena, aquelles marques que tinguin un target doncs, d'una persona adolescent o una persona o un nen petit. Què és el mercat del gaming? El mercat del gaming, què és? Doncs és tota la indústria del videojoc, des de consoles... Sí, videojoc, perdoneu. Sí. Tot el que és la indústria del videojoc, perdoneu, aquí no us ho he dit bé. Consoles, PCs, tot aquest tipus d'estris. I bueno, això creixerà fins als 67 bilions. I el que us comentava una mica doncs, el tema dels jugadors, aquests últims anys el que ha passat és que s'ha consolidat molt el jugar i el perfil d'edat del jugador ha anat augmentant. Se sap que hi ha un nínxol de jugador que ara mateix doncs, arriba als 30 i pico anys, que realment juga molt i pràcticament juga cada dia, però cada cop més es troben que la gent amb un perfil d'edat molt més avançada s'està atrevint a jugar, està descobrint els casual games, els social games, i realment els està agradant molt. I és un perfil de jugador que, a més, bueno, valora molt aquest tipus d'activitats. Una altra dada, tindrem que 81 milions de persones juguen cada dia a jocs socials i que el 61% ho fa mitjançant Facebook. Per tant, tenim que Facebook és ara actualment la plataforma ideal per establir-hi doncs, el nostre joc publicitari. Si som una marca o una empresa, realment us recomano que ho feu a Facebook i no a un altre lloc. Bueno, quina és l'ànima de l'Evergame? El pilar que tindríem d'un joc publicitari realment són tres. Jo penso que la part del joc, que és l'única part artística, el disseny, la tecnologia, no podria fer res si el disseny del joc no ha estat orientat cap a un usuari, cap a una persona que nosaltres ja tenim al cap doncs, que voldrà jugar i que s'ho voldrà passar bé d'una certa manera, que més tard us comentaré. I també hi hem de posar doncs, quins són els valors de la marca que volem transmetre i com la marca ajudarà a que hi hagi una experiència en totes les diferents etapes del videojoc i com es relacionarà doncs, amb l'usuari. Vale? Continuem parlant d'aquest jugador i bé, la indústria del videojoc
avançat molt també durant els últims anys i ha permès diguéssim, recopilar una sèrie de dades que són molt, molt, molt importants. Richard Bartel va fer aquest graf i se'n va adonar que no tots els jugadors d'un mateix joc s'ho passen igual de bé o s'ho volen passar o volen divertir-se amb les mateixes coses. Per dir un exemple, no? Ens podem trobar doncs, amb un jugador online massiu que hi ha una persona que s'ho passa bé tallant fusta i anar-la a vendre i després negociant amb els seus amics i trobant el preu més bueno, sí, aviam qui guanya més, i l'altre doncs, s'ho passa bé anant a matar, o l'altre s'ho passa bé doncs, anant amb el seu amic explorant, tenim de tot, no? I per tant, som capaços ara de fer una cosa que abans no sabíem, que era comprendre millor els desafiaments i els reptes dels jugadors. De la mateixa manera que també som capaços de desenvolupar uns patrons de joc que encaixin amb el perfil d'un jugador. D'alguna manera, si tu fas un joc que no entra en cap d'aquestes classificacions, vas bastant malament. Vas bastant malament perquè segurament ningú t'hi jugarà aquest joc. No hi ha ningú que trobarà cap motivació per aquest joc. Anem a veure el joc. El joc en si és l'eix vertebrador d'un Adder Game, lògicament, i durant els últims anys s'ha anat inculcant aquesta idea no, del disseny centrat en el jugador. Recordem el que havíem comentat, no, que aquesta indústria s'ha doncs, professionalitzat i s'han extret doncs, sistemes. No entraré gaire en detalls, us explicaré més o menys quin és el procés i començaria una mica doncs, amb aquest visió del concepte de joc. Pot ser doncs, que hi hagi una persona de l'empresa, no té per què ser ni el CEO, ni un enginyer, ni... pot ser qualsevol persona que té una idea d'un concepte de joc. I arriba i diu, escolteu, jo havia pensat això. Vale, cap problema. Què haurem de fer? Vale. Per qui pot ser aquest joc? A quin tipus de target podem arribar amb aquest joc? I si m'interessa. Què hem de fer, doncs? Hem de crear el que se'n diu els persones, uns perfils de jugador, que estan extrets a partir d'entrevistes, doncs, a partir de qüestionaris, cap al nostre client, el client de la nostra empresa. I se li fa preguntes relacionades amb els jocs o relacionades amb el nostre mercat per veure més o menys quin tipus de persona és i si podem crear uns perfils de jugador, identificar-los i veure si encaixa. A partir d'aquí, quan ja hem entès quin tipus de jugador tenim, anem a veure com els podem fer divertir. De moment tenim aquesta visió del món aquest, no? Algú ha vingut amb la idea, alguns altres han trobat el tipus de jugador i una altra gent que els diem, escolta'm, mira'm això i digue'm com els podem fer divertir. I entra el que seria el fangineering, una mica doncs, l'enginyeria de la diversió, per dir-ho d'una manera, que aquí això ja és un món a part i se'n podria parlar un altre dia i és un tema molt interessant. I treballa sobre això, doncs, trobar les motivacions, les emocions i les normes. Una mica amb aquest objectiu, no? De cercar la diversió. Molt bé, hem trobat la diversió, hem fet les iteracions que facin falta i d'alguna manera entrem en l'etapa d'experiència del jugador. Amb un equip se li demani doncs, que construeixi una sèrie, una maqueta, no? Amb aquests processos de diversió i certs usuaris provaran aquests mecanismes i es veurà doncs, si els agrada o no els agrada, si s'ho passen bé o si no s'ho passen bé. Anirem iterant fins que trobem que el que volíem s'està complint, la gent s'ho passa bé, t'ho diu, m'ho passo bé, doncs anem endavant. Cap on anem? Doncs anem a fer el joc. És el torn, aquest cop, dels desenvolupadors, dels enginyers, que han d'agafar totes les idees i tots els resultats que hem anat obtenint i ha d'ensemblar aquest joc. Un cop el tenim ensemblat, ens anem cap a l'etapa d'anàlisi i l'etapa d'anàlisi és un altre cop feina doncs una mica doncs dels analistes de veure si aquest joc amb el seu component de màrqueting s'està complint l'objectiu, la gent s'està doncs, comprant, la gent s'ho doncs, està passant bé amb el joc i si alguna cosa falla entraríem un altre cop en el procés de veure si hem identificat bé aquest jugador, si s'ho està passant bé i si reiteradament fins a tindre un producte ensemblat on tots els objectius es compleixen i ja es pot treure al mercat. Molt bé. El tema de les motivacions. El tema de les motivacions realment és també un pilar bàsic de la Bear Gaming i compleix una mica amb el per què les persones juguem, per què nosaltres juguem, perquè doncs, va haver gent ahir que va agafar el memory que vam fer aquí a l'oficina i la gent hi va jugar.
Doncs bàsicament trobem que dintre les motivacions les podem regular segons si són quantitatives o són qualitatives. Què entenem per emocions quantitatives? Les emocions quantitatives són aquelles que una mica l'usuari pot palpar, com per exemple doncs, els diners que tinc amb el joc que estic fent, el nivell que tinc, l'score que se'n diu, el rànquing, tot això és quantitatiu. I això a la gent li agrada poder-ho mesurar, quins són els seus resultats. I l'altra banda són els qualitatius, que d'alguna manera ve a ser el sentiment de triomf, vull dir, el reconeixement individual de que jo ho he fet bé amb aquell joc i que he batut els altres i els altres em reconeixen que jo doncs, he sigut superior. Això és qualitatiu. De mateixa manera, podem trobar diferents tipus de motivacions socials que es divideixen doncs, segons el nombre de jugadors, com hem comentat abans, i si és qualitatiu o és quantitatiu. I seria l'assoliment d'objectius, la inversió emocional, la competició i la cooperació. Per exemple, el joc que vam fer ahir, què diríeu que és? D'assoliment d'objectius, d'inversió, de competició o de cooperació? Competició. Competició, clarament, no? Té algun component d'algun altre sector? La relació emocional. Emocional? Per què? Sí, perquè si tu estàs treballant en un lloc, i és un joc sobre allò, doncs tens més possibilitats de provar-ho perquè són companys teus. Vale. La cosa ja, vaig a provar això que han fet altres companys. Vale, perfecte, perfecte, perfecte. I aquí les fotos també, fa gràcia, no? I assoliment d'objectius també. Clar, aquí hi ha... L'objectiu és que... Clar. És l'objectiu. És la competició. No, l'objectiu és completament morir. Ah, vale, sí. Sí, però... S'ha de ser molt tonto per matemàtics. Sí, sí, sí. No, però... No, però... No, però... No, però... Comences a sumar, no saps que hi ha un rànquing. No saps que deixa de mirar. I tu ho has de completament morir. Sí, això és veritat, la primera partida i la segona ja guanyen altres. Ara és a aixecar. I diu a la gent, sí. I la número 30 ja és... De bon part té raó, Bernat, perquè el somni d'objectius està relacionat amb un component que és el tema de les normes i les regles una mica, que d'alguna manera el que fan és planificar doncs, el que has de fer encara que sigui molt senzill i d'alguna manera doncs, té aquest petit punt. Però bueno, bàsicament ens quedem amb això, no? Competició. Anem-ho recordant. Cooperació no gaire. Molt bé. Anem a veure, doncs, per tant, sóc una empresa i jo doncs, em faig una sèrie de preguntes, no? La primera és, vale, i quin és el meu joc? Perdoneu, aquí m'he equivocat, era al revés. És, les marques no hi ha un perfil de joc, vull dir, podrien ser qualsevol tipus de joc, no estem tancats. Penso que hi ha haver poques marques que estiguin limitats a fer un tipus de joc determinat i no provar-ne a fer cap altre, això per començar. I l'altre que sempre has d'entendre molt en compte és no pots fer un joc per tots els teus tipus de clients. T'has de centrar, has de mirar quins clients en aquell moment vols fer la campanya i fer-la per ells. No vulguis arribar a tothom. Si vols arribar a tothom, fracassaràs segur. Després, què necessites? Lògicament necessites, com hem vist, un equip molt, molt multidisciplinar. Hem pogut veure que hi ha desenvolupadors, hi ha game designers, hi ha gent de màrqueting, hi ha gestors, hi ha molta gent, molta gent. I entonces és un molt bon equip. Això si ho vols fer tu, clar està. I l'altre és, i quina inversió hauré de fer si ho vull fer fora? Doncs més o menys les dades indiquen que la forquilla està entre uns 2.000 i 40.000 euros de pressupost, depenent de si la complexitat del joc. Vale? Una altra pregunta, doncs, quin serà el meu client jugador? Mira que és el que hem comentat abans. No tots els clients s'adapten al mateix tipus de joc. Els trobem diferents. I per acabar, doncs, quina és la finalitat del joc? Doncs és l'objectiu, és un pilar fonamental, no? L'equip de màrqueting ha de treballar conjuntament amb la gent que farà el joc per decidir quin és l'objectiu. Però això ho hem de decidir al principi de tot. Vull dir, hem de tenir molt clar. Nosaltres què volem fer? Doncs que els usuaris després acabin entrant a la web i comprant-me. Vale. Doncs això, des del principi que quedi claríssim. Després pensem les altres coses, però això, el primer. Molt bé. Anem a veure una de les possibles solucions. Una de les possibles solucions doncs és AdvertX. Adversum. És una plataforma... Eh? No. No, ho sento molt.
De moment es diu Adversum. I és una plataforma de jocs publicitaris. Precisament, nosaltres ens encarreguem de fer totes aquestes etapes que hem vist abans, totes aquestes etapes que moltes empreses no podrien fer, i els estiguem temps, diners i recursos per generar, i perquè, perdó, perquè ells puguin triar d'un mercat de jocs, puguin triar el joc amb un perfil ideal en aquell temps, en aquell moment, per fer una campanya i crear-lo. Els nostres jocs, de moment, doncs, estaran distribuïts mitjançant Facebook, no ho trobarem de moment en cap altra xarxa, i té certs elements diferenciadors envers la competència. Si tu ets una marca i deixes fer un advert game, nosaltres et donaríem una sèrie de coses que les altres empreses no et podran donar. Com és la llibertat de personalitzar el disseny i els jocs, això hi ha altres empreses que, clar, t'ho podran donar, una marca, hi ha una empresa que et faci un custom game, t'ho donarà, poder per 10.000 euros, però t'ho donarà. Després, jo et dono un desenvolupament àgil i autònom, ràpid, el podràs gestionar tu mateix, i si tens els recursos, bueno, i el temps necessari, en qüestió d'hores pots tindre un joc funcionant i penjat a Facebook. I per acabar, doncs, el preu competitiu. El preu que puc vendre't jo el producte és molt més baix que la competència. Bueno, per acabar, una mica, doncs, fer un petit homenatge al Masumi. Un aplaudiment per ell. Que t'ha de gràcia. Sisplau, doncs, Xavi, o algú que... Hi havia un premi? No. Va, va. Tu ets l'encarregat. Jo us demanaria, quin tipus de jugador penseu que és el Masumi? Un viciat. Un viciat. Recordeu una mica quan estàvem veient els usuaris, hem vist que hi havia un tipus d'usuari que es deia, no he volgut entrar gaire, que es deia killer. Els usuaris killer, el seu objectiu és abatre sempre els seus companys i diguéssim guanyar el seu joc. I el joc que treia era un joc competitiu, on sempre hi ha els jocs competitius, o gairebé sempre hi ha un rànquing. Per tant, ja s'ajunta el killer amb el rànquing i no pot evitar intentar ser el millor, que és el que ha passat. I res, aquesta pregunta ja us l'he fet, i moltes gràcies per la paciència. Sí, teniu alguna pregunta? Sí, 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 tant, tant. Comentaris. Sí, jo pots anar cap a les dos eixos de tipus de jocs? Sí. Deixa com el de la meva filla, una foto. Com? Amb el Subi, això. També n'has de estar. Sí? Està gravant els vídeos, ja. Ah, hòstia. No ho tinc, pots fer un diari. Aquesta? No, la... Ah, la del jugador. Aquesta. Aquest? Sí. Aviam. Pot ser vàlid per tots els jocs, però el seu origen són els jocs socials. És a dir, l'aprenentatge sobre el tipus de jugador es va fer sobre els jocs socials. Aleshores, probablement un joc, per exemple, clàssic com pot ser el Memory, ens costarà més classificar-ho. Jo ho he pogut fer perquè era molt bàsic poder també, i he localitzat ràpidament el tipus de jugador. Doncs, l'acte és l'únic que té, i el player, el Memory Raven, no tenim quasi interacció i tampoc tenim un món. Per tant, ho tinc bastant fàcil per descobrir com és el Masumi. I és això. O sigui, l'origen és del joc social. O sigui, el Richard Bartle, de fet, és un dels creadors d'un joc social. No et sabria dir com es diu el joc, però és un creador de joc social i realment és el que se'm va donar de tot això. I en aquest eix, com l'altre eix, suposo que la bibliografia, però... Sí, la bibliografia ho trobareu. El llibre és John Rado. Game On. Aquest us el recomano, és molt bo, està molt bé. Sí, sí. Francesc. El llibre aquest parla del jugador patològic, o sigui, de la gent que, diguéssim, el seu incentiu és jugar-se diners? O allà... Perquè això és un joc, també. Sí, sí, sí. Com està la frontera entre la patologia i tal? Ja. El llibre on parla d'aquest joc, i em parla d'aquest tipus de jugador,
i parla doncs, una mica doncs, inclús d'aquest model de negoci a través de minipagos, a través d'això, i com incentivar aquestes vendes, això en parla. Sí, sí. Tant el de John Radoff com el game-based design, sabeu què diu? També parla. Sí, sí. I llavors com l'encabeixes en aquest quadrant, per exemple? Quin quadrant té? O sigui, no... El quin? O sigui, tu què vols dir? És com encabeixes en algun d'aquests quadrants una persona que es vulgui estar diners? Sí. Vols dir això? Teòricament, l'hauries de poder encabre en qualsevol dels quatre. Teòricament. Una persona que juga a la ruleta, per sí. exemple, o al pòquer i s'aposta diners, quin model seria? El material de competició. Vale, sí, jo considero competició. Si estàs jugant per guanyar un campionat, per guanyar diners, per ser millor que els altres. Home, és que és veritat, és que venen els objectius, però... I per exemple, si juguéssim a la botifarra, si existís la botifarra, també ja seria competició i cooperació. Però igualment, per hi ha una pregunta, perquè hi ha un tipus de jugador de ruleta que no juga per guanyar diners, no juga per... Si hi ha gent que va jugar a la ruleta, s'ha de quedar perdent. No, però... Sí, però jugo per altres coses. Addicció. Sí, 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 no, també. Inclús pot ser que hagi arribat a tenir doncs, una relació amb la gent que juga, hi hagi una sala de xat també, i estiguin jugant. I per tant, un joc com el pòquer, que era competitiu, també és una mica socializer. I té una part de socializer. El que sí que és veritat, que amb el tema de guanyar diners i tot, jo del que he pogut llegir, o el que he arribat jo a la conclusió, és que amb el de competition és un guanyes més, perquè realment a molts llocs el que tu vens i el que els usuaris volen comprar és nous objectes o noves accions, noves possibilitats que un usuari que no paga no tindrà. Per tant, jo tindré un avantatge i podré guanyar-lo. Aquesta actitud o aquest tipus d'accions és de competició o com molt d'achievement, d'aconseguir doncs, un logro. No? És una mica així. Hi ha un tema bastant interessant això, que és aconseguir fragmentar el tema de competició. Es pot, no, i està fragmentat. Després t'ho ensenyo. Després t'ho ensenyaré, portaré el llibre que l'he portat, i ja veuràs que hi ha una gràfica, per exemple, la competició, que depenent si ens allunyem del número de jugadors i de quantitatiu, hi ha diferents tipus. És a dir, hi ha un tema de competició de vull ser millor, que això, clar, si jugues un joc molt gran és molt difícil, o vull ser millor respecte a uns amics, per exemple. I és un grau sí. Però això és el grau. Sí. Tu ets competitiu, quin grau vas arribar? Vols ser millor de ser millor? Però per exemple, els americans ja tenen molt ficat el tema del joc, de apostem a la guia de jugadors sobre hielo i apostem a l'oficina. I al final el que guanya de l'oficina s'emporta un premi, al final de la temporada. I això és el millor, no és el millor del món, és el millor de la pàgina web, però és el millor de la teva oficina. Això és el que passa una mica amb el diatònic, que normalment et compara amb els teus amics sí. o millor del mes, o sigui, però sempre tens un rànquing dels teus amics de... És que de fet això és clau, és que això és clau. Diatònic és el que millor de fer... Que s'estigui en fotre les coses. No estic com el Giu, eh? No és com el Giu aquell, que se'n va. Sí, és com el Giu. De peces, sí. El flux iteratiu de treball. Perdoneu. Sí? Sí que no hi és professional del videojoc, és tot un pedó. I està aquí? Com? El nucle és tenir el centre de joc i... Sí, el projecte de joc al principi és una gran problemàtica. Sí, el que vols és divertir amb un original. Has d'anar donant i sempre, bueno, sempre tens un petit equip que va testejant, va provant, i sempre mirar que sigui el més divertit possible. Mirar la reacció de la gent i mirar-ho amb més graus. Gent que juga la primera vegada, gent que ja ha jugat, però que no és gaire bona, professionals, de tot.
has d'anar. Però això està tot. O sigui, hi ha les empreses grans. World of Warcraft, per exemple. Els desenvolupadors no proven com és difícil del joc. És que no arriba a aquest fet. Els més bons del món són els primers que maten els pitjors més curts. I jugant en streaming, i els desenvolupadors, doncs mira, o els conviden, a jugar. Veniu i proveu, sí. Sí, sí, el tapat és això, ho he fet. I realment, quan aquell tio diu que és impossible, els desenvolupadors donen compte que és impossible. Perquè tu pots creure això, no ho posa ningú. Fa clar, però la memòria ho tenim fàcil. A la memòria ho tenim fàcil, vull dir, sabem que s'ha de poder resoldre, però pot ser que arribi un moment que haguem de crear certs jocs que diguem, ostres, on és el límit, el nivellatge, trobar que la gent pugui jugar, si no la gent s'apartarà i dirà, això és impossible. No, em va assumir, m'interessant. Doncs no sé, ja no tenim més preguntes. Sí, sí. Té la tecnologia? Sí. Quines tecnologies utilitzen? En el nostre cas, hem apostat per l'HTML5. HTML5, sí, sí. Llenguatges de programació? Sí. Molt variats, però en el nostre cas fem servir Rails per la plataforma, fem servir Node també per la part de client, però el joc, HTML5. Que això té una sèrie de conseqüències també. Sí. El tema de navegadors, que no... L'Explorer s'envia a la Inside. Com? I el programari ho fa. Ah, sí, eh? Ho està dintre un fet. I no es pot, o sí? Sí, dic que es pot, però m'ha fet malament. Però fes-ho, doncs, en sèrio. He dedicat 5 minuts. He agafat el tràfic i he vist que hi havia un WebSocket i quan acabaves la partida enviava el temps per al server. Ataqui, no era la vida. No, és interessant. Sí, precisament, a més, ens va anar molt bé llançar el joc per mirar si hi havia fallos, si passaven coses rares i, hòstia... Podríem donar un premi. Sí, sí. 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 Hi ha rumors que... Has fet això, Cari? Vosaltres, quina producció heu aconseguit? Quina, perdó? Sí, quina puntuació mínima, màxima... Jo, per exemple, personalment, molt malament. Jo, em sembla que... No sé, és que jo he d'haver quedat 15 euros. Però vostè que hi ha un tio que ha fet 12 segons. Sí, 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 sí. És possible, és possible. Però la velocitat que tens de clicar i tot, si ho calcules, realment, hi ha la possibilitat i és... Era un Víctor, eh? O sigui, és que també, inclús, a vegades, les nefes de... Quan algú és real, i d'això ja jugues com a loteria, vull dir, però realment pot passar. De fet, el Massumi va dir que els tres primers els van encertar, per tant, o els dos o tres primers, has dit? No, no eren els primers, però van ser com... Ah, tres consecutius o no consecutius que els van encertar. Els consecutius, sí. Sí. I res. No controlem que siguin, o sigui que no pugui ser que hi hagin tots seguits. No, o sigui, podríem haver donat molta sort sí. Que estigués tots seguits. Realment podríem controlar això. Sí, sí, però ho podríem fer. Sí, ho podríem fer com a millor. De fet, no es mai... Però si no és algú que ho de sort, quan tens ja es capta el pot fer. I el nom que heu vist, només un nom que es deia Adverso? El nom d'Adverso? Us agradava, no us agradava? Quina era les alternatives? No, era... Parlem, sí, s'anima. Molt bé. Doncs ja està. Us heu plantejat temes d'aquests de micropagament per aconseguir coses? Us heu plantejat incloure això a Adverso? O Adversis? Adverso? Mira, no. De moment no. De moment no. S'havia arribat a plantejar alguna una mica diferent, perquè no tenia sentit amb el model negoci que estàvem fent, i és el següent. Nosaltres, quan fem una mica doncs, aquests jocs que podràs comprar als mercats, nosaltres volem que la gent tingui doncs, la possibilitat de customitzar-ho, no? I la majoria de gent ho farà amb coses seves, que els hi farà doncs, el seu Isaac, i ho agafarà i els hi farà els dibuixos i tal, i ja està. Però pot haver gent que no tingui això. Per tant, jo li vull donar una sèrie de possibilitats bastant altes de que pugui construir-se alguna cosa. O sigui, una mica per defecte.
Aleshores, si jo agafo i els dic a un dissenyador, escolta'm, si em penges contingut a la meva plataforma i després algú t'ho pot pagar, ai, t'ho pot comprar, això es fa amb altres coses. Per exemple, doncs, amb aplicacions que de disseny de webs es fa, doncs, els dissenys es venen per separat o coses d'aquestes es venen per separat. I això ho havíem arribat a parlar, però una cosa com de cara al futur. O sigui, és un prepagament, però una mica així enrevessat. Però encara el joc encara no, no ho havíem pensat. Podria haver algun joc que es podrà fer, però haurien de ser jocs més complexes. Sí, sí, sí. L'aplicació de Facebook per dispositius mòbils es menja les apps i pot analitzar els videojocs? Realment encara no hem provat res per mòbil. O sigui, realment, et sembla que no funciona. No funciona. Quan funciona un Chrome de mòbil aquest d'última? Un Chrome segur, però clar, dic que el mateix Facebook si té suport per aplicacions i si a més analitza el tema. És que el Facebook, quan entres a la versió mòbil, crec que no pots anar a la versió web. Pots canviar-te, però no... La versió mòbil jo diria que no et carrega les aplicacions, no ho sé. Però per tant, és molt xerxa. Sí, és que, per exemple, l'iPhone fa poc era 50% natives i 50% i per això canviant. És que van apostar per exemple 5, però després ho van deixar. O ho estan deixant, vale? O la preparació d'un natiu. Molt bé.